Me llamo Asumana Mane, soy de Gambia, venir en Barcelona 1 año, 4 meses. Ahora yo me gusta mucho en curso de jardinería. Vengo 4 días o menos. Me llamo Bekasim, tengo 18 años, soy de Algeria. Tengo aquí 7 meses. Ahora aprender castellano y curso de jardinería. El barri de Raval des de 2019 es porta a terme aquest projecte comunitari en el qual participen 15 entitats socials, equipaments culturals, l'Ajuntament de Barcelona, la Fundació Barça i altres administracions. La iniciativa busca oferir atenció al jovent migrat sol en situació de vulnerabilitat, combinant accions directes i el treball en xarxa. Aquest és l'Hort Comunitari de Sant Pau del Camp, és un projecte socioeducatiu on es desenvolupa la formació d'horticultura i jardineria urbana i treballem amb joves de 18 i 21 anys en situació de carrer. La formació inclou una part d'aprenentatge de llengua castellana i d'horticultura i jardineria, més la part teòrica. Para mí no es solo un curso de jardín, es más que eso, es que los profesores del huerto pueden ayudarte en cualquier cosa, te tratan bien. En aquesta formació el que s'intenta també és desestigmatitzar el col·lectiu i que els joves es puguin arrelar a la ciutat de Barcelona d'una manera més amable. Me gusta este espacio y estar con los compañeros. No solo son compañeros, son hermanos también, que somos una familia. Cada jornada de formació inclou un àpat que compartim tots junts i fa també que el grup estigui més cohesionat, a part de cobrir una miqueta les necessitats bàsiques. El dispositiu Drassana s'utilitza la metodologia Esportnet com a eina de canvi. Mitjançant l'esport, els joves en situació de carrer troben un espai segur per compartir, créixer i accedir a recursos bàsics com menjar, dutxes i roba esportiva. Me llamo Ashraf, soy de Marruecos, tengo 20 años y llevo aquí 1 año y medio. Este sitio ayuda a la gente que duermen en la calle, que salen de los problemas y para hacer los deportes, porque el fútbol, ¿sabes? Los chavales todos les gustan los fútbol, para jugar el fútbol y hacer actividades bien. Y para los chavales también, para duchar. L'esport ens ajuda a crear vincles amb aquests joves. És el primer pas per acompanyar-los en el procés d'inclusió. El treball en xarxa ha estat clau per impulsar aquestes accions. L'Hort Comunitari Sant Pau i el dispositiu Drassana són exemples de com un barri pot unir-se per millorar la situació dels joves migrants en situació de carrer.